Alcarràs, província de Lleida, comarca Segrià, població 9.707 habitants. Destacat, municipi de la comarca del Segrià, situat entre la frontera catalano-aragonesa, el terme municipal de Lleida i el riu Segre. Pel seu terreny pla, en el qual predominen els camps de fruiters, transcorre un tram del Camí Català de Sant Jaume. Imprescindible. El paisatge pla del municipi convida a fer passejades entre els camps de fruiters i cereals. Entre els més recomanats hi ha el que porta al paratge del Pla de l'Alzina, on es pot contemplar l'alzina centenària que simbolitza el municipi. El que condueix a la casa de Montagut o el de l'espai natural protegit de les bases de Sucs i Alcarràs. Els amants del senderisme i de la BTT poden recórrer el tram del Camí de Sant Jaume que uneix Alcarràs amb la ciutat de Lleida i amb la frontera entre Catalunya i Aragó. Festa Major. La Festa Major d'hivern es celebra en honor a Sant Sebastià el dia 20 de gener, amb una durada de 4 dies que van abans o després del dia 20. Festa Major d'estiu, a finals d'agost.